Hola, molt bon dia. Bon dia a totes i a tots. Rebeu la meva benvinguda en aquesta vuitena celebració de l'Eurecat Mobile Forum i també el meu agraïment per la vostra, per la vostra participació i assistència. Enguany, el congrés, que, bueno, aquest, aquest, aquest congrés gira al voltant de la tecnologia transformadora dels nous models econòmics i amb tres eixos, el blockchain, les fintech i la ciberseguretat. La tecnologia blockchain que està al darrere de l'auge de les criptomonedes, bitcoin, ethereum i, i moltes altres que en van sortint. Les fintech, iniciatives empresarials que utilitzen tecnologies més avançades per oferir productes financers altament innovadors i disruptius. I la ciberseguretat, òbviament absolutament necessària amb tot aquest entorn, que és un fenomen molt present, com mostren o com ho exigeixen els ciberatacs que estan patint empreses importants els últims mesos i, i si no ens hi posem mesures que evitin aquest discurs, doncs aniran a més. Està clar que la societat que coneixem està canviant en funció, de amb la mateixa manera que canvien els sistemes i les tecnologies de la comunicació. Només cal fer un repàs històric per veure que totes les onades de canvi important que ha tingut, que, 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 hem, que hem estat visquent, han estat sempre impulsades per innovacions disruptives de la comunicació. Si comencem amb els gestos, passem al llenguatge, del llenguatge a l'escriptura, de l'escriptura a la impremta, de la impremta, el telègraf, la ràdio, la televisió, internet, i ara el núvol i les xarxes socials. De la mateixa manera que les noves tecnologies estan canviant la societat, doncs també estan modificant la forma de fer negocis, de la manera de comprar i de la manera de consumir. I aquest fenomen té unes conseqüències molt importants. I la tecnologia ha de donar resposta. I per això estem aquí i es justifica jornades com aquesta. Davant d'aquest d'aquest nou marc eh, ens preguntem si la blockchain, que es basa en un consens de moltes parts, pot donar suport realment en aquest canvi social que s'està introduint en l'economia col·laborativa a l'hora de generar nous negocis i nous, i nous serveis. La blockchain obre la porta a models d'informació distribuïda, oberta i segura i s'espera que ajudi a millorar la seguretat en els processos de comunicació de dades i també i entre ells doncs, la verificació dels sistemes de vot electrònic o serveis d'identitat digital. Eh? Però, com veurem, encara hi ha molt de debat i incògnites al seu voltant. Aquesta jornada també prestarà una atenció especial al repte que enfronta la nova societat hiperconnectada en la que vivim, la ciberseguretat. Perquè les comunicacions basades en internet i en el núvol impliquen molts i molts riscos per les nostres dades. I és per això que des d'Eurecat defensem que la revolució tecnològica actual ha d'anar acompanyada de més conscienciació en la ciberseguretat i d'unes mesures que facin possible que les noves tecnologies compleixin els seus objectius minimitzant els riscos. És bàsic, per tant, dedicar una atenció especial a la recerca en ciberseguretat, perquè les noves tecnologies que garanteixen que garanteixin la protecció de l'usuari, és necessari que compleixin aquest objectiu. Precisament demà, segons unes notes que m'han passat, demà es celebra el Dia Mundial de la Seguretat de la Informació, un dia que està, òbviament, orientat a conscienciar en aquest àmbit doncs, tots els participants d'aquest entorn. El tercer pilar d'aquesta jornada són les noves empreses al voltant del negoci financer, les Fintech, companyies del sector financer basades en en tecnologies com la banca mòbil, el núvol, les comunicacions en general, no? i les noves comunicacions. I moltes estan utilitzant el blockchain i estan fent que els propis bancs canviïn el seu model de negoci. En paral·lel, les criptomonedes estan oferint vies alternatives a la societat per fer negocis o per canvi de vices i tot això comportant expectatives de canvis molt importants en el sistema financer. Ho veurem en profunditat aquesta amb una taula que tractarà sobre la projecció de les fintech durant els propis anys, propers, propers anys i també es complementarà amb una sèrie d'una sessió que s'exposaran exemples d'iniciatives que ja estan que existents, que ja estan funcionant. O sigui, les jornades, tres eixos molt interrelacionats, com heu vist, el blockchain, les fintech i la ciber, ciberseguretat. I això és el que tractareu, tractaran els ponents i esperem que sigui del vostre interès i de la vostra atenció. Per acabar, vull agrair especialment el suport dels patrocinadors, que allò que es diu sempre sense la seva col·laboració no hagués estat possible aquesta, aquesta jornada, la Smart Catalonia, Mitum, Imagine Bank i Nèxica. I com he parlat de la importància de la comunicació, no puc deixar de fer-vos un prec, que és us animo a compartir l'EuroCat Mobile Fòrum a les xarxes socials amb el hashtag EuroCatMobile17. Moltes gràcies per la vostra assistència i ara dono pas al senyor Daniel Marco, director d'ESMARC Catalonia. Bon dia. Moltes gràcies, Jaume. Bon, molt bon dia a tots i totes. Primer de tot, excusar el secretari de Telecomunicació i Ciberseguretat i Societat Digital, que no pot estar avui aquí. Eh, M'adreçaré jo eh, en, el seu, en el seu nom. Estem a la vuitena edició de l'Eurocat Mobile Forum. Eh, com ha comentat el senyor Ferrus, amb el suport de, de la Generalitat, recordo les primeres edicions, no? quan par eh, parlàvem, era el Mobile Labs, i vam generar un, un esdeveniment orientat a, a, a copsar, a reflexionar sobre no, una transformació en el sector que va produir-se quan eh, es va crear l'iPhone i es va crear les apps, no? tot un, oportunitats per als desenvolupadors, per a les empreses, per adreçar i generar nous models de negoci. La tecnologia ha canviat molt des de, en aquests darrers vuit anys i avui parlem, s'ha comentat, no? de blockchain, de fintech, de ciberseguretat, de com no, la tecnologia canvia, al final, no únicament la manera que ens relacionem amb, les, amb la resta de persones, no únicament la manera com ens, com, com ens comuniquem, sinó també els propis models econòmics i, i financers. No? Tenim ja exemples clars d'innovacions disruptives de sectors que han canviat radicalment, la música, el media, no? el senyor Ferro es coneix perfectament, el, el retail, l'ensenyament, avui es parlarà del sector financer, no? un sector tradicional per si mateix, però la pròpia tecnologia eh, fa que els pesos, els poders eh, es traslladin, es democratitzi la possibilitat eh, de, de connectar no únicament persones, sinó també negocis. I, i tot això eh, ens abarca doncs, un ventall d'oportunitats claus. Catalunya és un, és un país tecnològic, eh, per si mateix, no? ja, ja, avui parlem d'innovació disruptiva. Actualment ja estem posicionats com el cinquè hub tecnològic d'Europa, després de Londres, París, Berlín, Amsterdam. I per mi el que és més, més rellevant ja és la tercera ciutat europea que es cullen els emprenedors per muntar una, una empresa tecnològica, després de Londres i Berlín. Perquè la clau de totes aquestes transformacions venen precisament d'aquest talent, d'aquestes start-ups, d'aquests ecosistemes d'innovació. I amb l'àmbit del, del blockchain, que és un àmbit totalment emergent, Catalunya ja és un molt bon eh, agent i, i està posicionat. Avui veurem experiències en aquest, en aquest sentit. Sí que és vital que estem en, en un moment de, no, de life cycle aquest de, de Garner, estem just en la, en la cresta de la ola, es pot dir, sobretot en l'àmbit del, del món financer, també el, el, món del, del govern, on sembla que el blockchain no pot arreglar tot, avui us explicareu als ponents eh, què és, què és d'això actualment una realitat, i que és una, una oportunitat. Però el que està clar és que és una tecnologia com va, com, com va aparèixer a internet que canviarà la manera en què eh, es fan els negocis eh, i amb el que també potser les administracions es relacionen amb els, amb els, amb els seus clients. En aquest sentit, la Generalitat ha, ha volgut apostar amb aquesta tecnologia i ho hem fet amb, de diverses, de diverses maneres. Una d'elles és el programa de tecnologies digitals emergents. La Smart Catalunya identifica el blockchain com una d'aquestes tecnologies emergents claus per al nostre país, conjuntament amb d'altres com l'IoT, el Big Data, la intel·ligència artificial, la robòtica, els drons, per exemple. I hem llançat un programa que s'obrirà una convocatòria l'any que ve de 10 milions d'euros, que va orientat, i el blockchain és una de les tecnologies clau d'aquest programa, del el que va orientat és a desenvolupar solucions innovadores que donin respostes rectes de l'administració. O sigui, l'administració ha de continuar sent motor d'innovació en el país i eh, mirar en quins estadis s'ha de poder aplicar aquesta tecnologia. Estem analitzant internament a la Generalitat quins són aquests reptes i el blockchain pot ser un d'ells, com a, per exemple l'àmbit de la de identitat, de identitat digital. També vull esmentar que recentment vam eh, tancar un acord amb, amb que és un blockchain ecosystem network, una xarxa global per desenvolupar a Catalunya un, una, una activitat al seu capítol eh, català, però també, sobretot, el desenvolupament d'una fira tecnològica, que és el Blockchain Solutions World Congress, la primera fira internacional d'àmbit eh, europeu que s'ha que, que realitzat eh, en Fira de Barcelona. Allà la Generalitat van tenir un estant amb diverses empreses. De fet, dos de les empreses que van estar presents amb el nostre estan estan avui aquí, Ubiquat i Eurecat, que és l'organitzador del, del propi congrés. Però no només eh, aquesta fira, ja pa, estan passant moltes coses interessants a Catalunya, no? la xarxa d'Àstria, que també es comentaran, és un projecte eh, ubicat a, a, a Barcelona i que generarà no? i que genera ecosistemes d'innovació molt, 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 molt potents ecosistemes d'innovació en el blockchain que com s'ha comentat te, te, tenen, no, es s'enllacen amb, amb aspectes claus com el, el fintech, que potser seria de el, el, no tot el món del de la de les ICOs i, el, i la possibilitat, no, aquest aquesta tecnologia per canviar el model econòmic i financer. Empreses de, de Fintech a Catalunya també n'hi ha molts. Fa poc el, el, Departament de Vicepresidència, Economia i Senda va fer un mapeig del, del clúster financer de Catalunya, que hi ha al voltant de 450 empreses. D'aquestes hi, hi, ha més de 50 empreses Fintech identificades i ubicades a, a Catalunya. Algunes d'elles també les tindrem avui aquí, no? Cantox, en l'àmbit de les divises, o Airboribus, en l'àmbit del creix a l'empresa, però també moltes i moltes altres empreses que amb creixements del 65% i del 70% anual estan, eh, diríem, no només posicionant-se, sinó tenint un creixement eh, rellevant. Per això també el sector tradicional ho està eh, analitzant d'una manera molt i molt, molt decidida. No només des de la perspectiva de foment de la indústria, sinó també de la finançament a les empreses. L Acció fa poc va tancar eh, certs acords amb empreses fintech per també oferir a la, la PIME catalana l'accés a aquest tipus de, de finançament. No? Hem de tenir en compte també aquest tipus d'entorn. I finalment la tercera temàtica que abordarem avui és el de la ciberseguretat. És evident que si tenim un repte pel davant per a la transformació digital és el de mantenir la confiança millorar la, la seguretat de tots els entorns amb els que abordem i per això la Generalitat. Bueno, de fet el Parlament de Catalunya va aprovar eh, el mes de juliol la llei de creació de l'Agència de la Ciberseguretat de Catalunya que transformarà la, el Centre de, de Seguretat de Catalunya, el CSICAT, amb una agència de servei públic no? que no només doni servei a la pròpia Generalitat, comentaven no? grans empreses i empreses que estan sent atacades, la Generalitat eh, ha sigut no? objecte d'aquest tipus d'atacs d'una manera massiva en els darrers anys, no només protegir-nos eh, i protegir tant als serveis públics de l'administració, sinó també en el propi país, poder actuar eh, davant d'amenaces que es produeixen en el propi país. Aquí també no, parlaran diverses empreses eh, catalanes de, de renom, com l'Oliv, Validate ID, Saitel, que d'una manera o una altra tenen la seguretat o com a eh, provisió dels seus serveis o com a tecnologia clau per al seu, seu desenvolupament. Sense la seguretat, tot això que és, que parlarem avui, no és no és viable, per lo que també ha de ser una prioritat d'inversió clau per per tots ells. Però en definitiva tenim un un ecosistema potent, la Generalitat i altres institucions que volem eh donar suport en la mesura que que puguem i eh a tots vosaltres eh encoratjar-vos a, a aprofitar al màxim la el, no, les idees, projectes i els cases que generen aquí per als vostres àmbits de responsabilitat innovar de la mateixa manera que ho estan fent els exponents. Moltes gràcies i que tingueu molt bon congrés.